Duel de campions a la Copa Catalunya Amateur, que per segona vegada visitava Sant Feliu de Pallerols, gràcies a la victòria als penals de l'Hostoles contra el Bosa Tosca la setmana passada. Aquesta vegada el rival era d'un esgraó més amunt, l'Abadesenc, campió del grup 1 de la segona catalana. Un repte difícil però no impossible per a un equip local que no es va arrugar en cap moment i va plantar cara als de Sant Joan de les Abadeses. I això que els visitants es van avançar en el marcador mitjançant un cop de cap del jugador de Sant Jaume de Llierca, Pol Reixac, que aprofitaria una centrada per banda dreta per inaugurar el marcador. Aleix va tenir una clara ocasió per empatar, però el porter de l'Abadesenc va desviar suficientment la pilota per evitar el gol. I poc després l'Hostoles va disposar encara d'una altra ocasió per posar les taules. En el tram final de la primera meitat, els blanquinegres van demostrar un bon nivell i el Sant Joan Mir Reixac va enviar una gran rematada a la fusta, en el que podria haver estat el gol de la sentència. Això sí, en la segona meitat només va manar un equip sobre el terreny de joc, l'Hostoles, que es va créixer i va mereixer com a mínim l'empat, però no va estar encertat de cara a gol. En els darrers minuts, una clara ocasió errada per l'Hostoles va acabar de frustrar les esperances d'un equip, el de Sant Feliu, que va mostrar per què són nou club de tercera catalana i va deixar no res la diferència de dues categories amb el rival durant 90 minuts. El meu equip crec que ha demostrat que hem quedat líders de quarta catalana, ens ho hem merescut tota la temporada i avui ho ha demostrat. La segona part, l'Abadesenc, no ens ha arribat a porteria, hem fallat 3 o 4 ocasions, que bueno, normal del futbol, però molt i molt content, molt orgullós dels jugadors i l'any que ve una nova etapa. Per altra banda, l'Abadesenc de Toni García es planta a la següent ronda de la Copa Catalunya Amateur i se'n va de vacances, amb els deures fets. No, nosaltres som molt contents, hem quedat campions, és el que tothom somiava i ara bueno, hem passat les dues rondes de Copa Catalunya, mirarem a veure què fem a les següents rondes i el que necessitem ara ja és tenir una mica de calma, que portem unes setmanes una mica d'esbarjo. Un gran guió que no va poder acabar de manera perfecta i que posa el punt i final a la temporada de futbol a la Vall d'Hostoles.